Són imatges de l'animal a l'esquena, un espectacle emblemàtic de l'any 2001 de la companyia de dansa amb el pelo. Aquest espectacle, juntament amb 7 peces més de la companyia, s'ha pogut tornar a veure al Mercat de les Flors de Barcelona. El motiu: Malpelo celebra el 20è aniversari i ho fa amb una gran retrospectiva. Swimming Horses. Swimming Horses és un projecte ample que va començar quan el Cesc Caçador Surs del Mercat ens va proposar d'alguna manera celebrar els 20 anys del grup. Vuit espectacles reinterpretats de nou en tan sols 3 setmanes. Mostres de pintures, fotografies, vida o dansa i, sobretot, una exposició itinerant d'inspiracions. Refugi, una experiència nova que ha començat el seu camí inaugurant el nou Art Santa Mònica. Nosaltres hem treballat en el que és la tercera planta, o no sé com li diuen, segona, que és la que ells volen anomenar de laboratori. I realment espero i desitjo per la gent que vingui després que es mantingui la situació que hi ha hagut ara. Espero que no es formalitzi de tal manera que després es torni com a tancar les possibilitats. Però jo no sé si ha sigut perquè érem els primers en fer servir aquest espai d'aquesta manera o perquè realment és un espírit que quedarà després. Durant 3 setmanes llargues hem pogut estar allà tot el dia, incloses les nits, treballant amb una absoluta llibertat. I això ha sigut una cosa molt valuosa. Malpelo ha aplegat al Santa Mònica els materials utilitzats en les seves últimes creacions i els ha col·locat en un gran espai cercant de recrear un univers de percepcions i de revisar i fer compartir el seu imaginari des d'altres òptiques. Què és el que pretenem? Per una banda hi havia la il·lusió de pensar que potser podíem crear un espai, un refugi, on la gent que entrés pogués d'alguna manera sentir el que nosaltres sentim quan anem a l'escenari i ens trobem envoltats de llum, de so, de vídeo, de paraules, i tot això nosaltres el projectem normalment d'una manera frontal cap al públic. I aquí era una mica la il·lusió de dir què és per la gent entrar allà i sentir-se al mig de tot aquest moviment. Refugi, que es pot visitar fins al 7 de juny a Barcelona, consta de 3 espais. El primer, la memòria. Un petit cub de cartró amb una pantalla i una cadira. Senzillament una filmació d'un excursiador que vam fer fa cosa de 2 anys, perquè la intenció era ensenyar una cosa que tots sabem que passa, que succeeix gairebé cada dia, que era la matança dels vedells. I era simplement la idea de treure una cosa que està tàcitament callada, ocultada, i ensenyar-li per qui vulgui veure-ho. Avisem en la porta de que pot fer-hi la sensibilitat a l'espectador. El segon espai és No hi ha porta per a la porta, un homenatge al poeta palestí Mahmoud Darwish. Mentre una veu recita en àrab i en català el poema Metre quadrat de Darwish sobre el seu pas per la presó, l'espectador camina per un passadís. Nosaltres proposem que s'hi entri individualment. És un passadís llarg, fosc. Al fons del passadís veus una llum, una mena de porta. Quan arribes al fons, si hi arribes, hi ha gent que no hi arriba. S'engega una projecció petita de vídeo on veus uns cavalls nedant. I quan te gires veus el mateix que havies vist quan entraves. És la porta molt poc il·luminada al fons. De manera que és un viatge d'anada per tornar a quasi al mateix lloc. El tercer espai és l'autèntica taula de treball de Malpelo, la cova del llop. Mira, aquí la paret està polida, on el pijama frega cada nit. Cada nit, perquè només és aquí puc veure el cel. Retalls diversos sobre la gran obsessió de la companyia, la vida animal. Objectes, projeccions i bandes sonores de tota mena. Algun dia et vindré a veure, algun dia et visitaré. I el que fem allà és treballar amb temàtiques que van sortir i amb materials que van sortir a l'espectacle Testimoni de Llops, que hem fet ara a la retrospectiva i que es va fer l'any 2006 en col·laboració amb John Berger.
I l'altra seqüència, que es diu Sota els cavalls, també fa referència als materials i al procés que hem viscut també amb l'últim llibre de John Berger, d'A a X, en el qual, per decisió mútua amb ell, vam decidir fer servir les imatges dels cavalls com una metàfora de lo que volia dir la llibertat o aquest espai d'ausència entre dos persones separades per la força que havien de construir aquest espai intermig. Abans de traslladar-se al Bòlit de Girona, on s'hi estarà del 16 d'octubre al 10 de gener, aquesta Cova del Llop acollirà tres intervencions en viu. El 22 de maig, Maria Muñoz hi ballarà seguint la música en directe del compositor portuguès Nuno Rebelo. El 29 de maig, Muñoz i Ramis actuaran en presència de l'escriptor John Berger, col·laborador habitual de la companyia. I al cap de setmana del 6 i 7 de juny, Ramis pintarà en directe. Mentrestant, Malpelo ja comença a rumiar en un canvi de cicle creatiu, en abandonar potser la investigació animal i en nous projectes. Jo crec que, si ho hagués de dir ara, diria que sí, que el període de la reflexió animal s'ha acabat, però no se sap mai, perquè això ja ens havia passat i ha continuat tornant. Torno a tenir personalment més interès, potser és puntual, de tornar a veure un espectacle només de moviment, perquè hi ha alguna cosa allà que me segueix interessant, bàsicament, que té la seva pròpia poesia específica, la seva pròpia potència de comunicació, el seu propi llenguatge, i que penso que hi ha molt i molt i molt per explorar encara. Malpelo ha esdevingut en aquests 20 anys de carrera una de les companyies de referència al nostre país amb més projecció internacional. Coincidint amb el Dia Internacional de la Dansa, hem aprofitat per preguntar-los què demanarien per la dansa. Una última reivindicació per a aquest art. Jo penso que segueix passant el mateix que fa temps, hi ha molta més gent, les condicions són no moltes més que fa uns anys, però sobretot és que hi ha poca varietat de situacions possibles de treball. En quant a medis, però també en quant a modus de presentació. I jo penso que totes les noves tendències i tota la gent més jove que està treballant i gent que no és tan jove i que ja en el seu moment li ha costat trobar el seu lloc, que si no estaves dins d'un format apropiat per lo que existia, apenas és possible ser visible. No? I el punt per mi crucial de millora seria aconseguir que les produccions, siguis quines siguin la seva escala, amb pocs diners, amb molts diners, costa molt de que es vegin, de fer-les circular. Aquest és el punt bàsic que per mi s'hauria de millorar moltíssim, el circuit o circuits. Llavors aquí fa falta, segons el meu criteri, fa falta una gran dosi d'imaginació per part de qui ha de moure tot això.